Hola, sóc la Marta Rubio, sóc tècnica d'operacions de línies automàtiques. Entre les meves funcions consisteix tant en l'atenció al client com a supervisió de tots els sistemes de l'estació. I també estem formats als TOLES per rescatar un tren o per treballar sobre les portes d'andana. T'esperem el dia 7 de març al col·loqui que es farà a l'estació de la universitat amb el tema TMB en femení.